El president del Covisa Manresa, Pere Joan Pussó, ha assegurat que el pressupost d'enguany del Covisa Manresa no arribarà a cobrir-se, ja que l'Ajuntament haurà aportat menys diners dels que tenia paraulats, ja que la subvenció de lliure concurrència a la que va optar el club ha tingut una dotació menor aquest any. El president del Covisa Manresa, Pere Joan Pussó, ho va explicar així al programa Barra Lliure de Canal Taronja Televisió. Nosaltres tenim un pressupost quadrat. Nosaltres, si tenim aquests cèntims, acabarem la temporada nets. Per què? Perquè ho teníem previst d'aquesta forma. I la meva resposta va ser, doncs si ha entrat un club més aquí i vam adquirir el compromís d'anar a una subvenció aproximada als 22, per què no augmenteu el paquet econòmic d'aquesta subvenció estatal, que és el que estan intentant fer ara? Aquesta situació ha tret a la llum un altre dels grans problemes de l'esport a la ciutat de Manresa, on no hi ha espai per acollir tota l'activitat esportiva que els clubs generen, cosa que obliga a haver de fer entrenaments fora de la ciutat, en horaris intempestius, o en fer compatibles activitats que difícilment ho són. Calista, tu veus algun prisma per alguna banda de dir, hòstia, hi ha l'interès de fer un pavelló? Ens vam queixar, vam firmes i firmes, o hockey, més firmes. Jo no li veig aquest interès per fer un pavelló. I com acabarà això? Agarrotades, perquè els de hockey ja ens ho diuen. És que aquí és un mal conviure. Covisa Manresa i Ajuntament estan treballant per arribar a un acord que permeti arribar a cobrir el pressupost que, segons el Covisa Manresa, s'havia pactat verbalment.